Hola, bon dia. Com te noms? Hola, bon dia. Jo soc de Los Pericats i estic a la quarta marató de donació de sang de la Universitat de les Illes Balears. I per què has donat sang? Bueno, he donat sang perquè trobo que és una cosa necessària i, bueno, que a meva mare sempre he vist que ha estat donant i quan he tingut 18 anys he vist que tenia l'oportunitat de fer-m'ho jo també. Bueno, i a més t'has fet voluntari. Conta-mos per què t'has volgut fer voluntari. Sí, m'he volgut fer voluntari perquè m'agradaria saber més sobre aquest tema i crec que sent voluntari ho podria fer també per ajudar una mica a tota aquesta gent que fa aquesta tan bona feina. Me pareix genial. Bueno, ara què li diries a algú que no ha donat mai sang? Li diria que s'animàs, que no res, que són 20 minuts, mitja horeta, poden ajudar a una donació de sang a 3 persones i res, que no res, és una picadeta i després te tenen molt bé i per finalitzar te donen un berenar i un obsequi. Bueno, mos trobaràs a www.donasang.org. Adeu!